Aquest any 2021, a Agromart han cultivat 165 hectàrees en 427.000 plantes. Això ha produït un 2 milions de quilos de fruites i verdures, que vol dir un increment del 37% respecte a l'any 2020. D'aquesta producció, un terç són varietats locals i el 100% és producció integrada. És vera, només són xifres, però ens parlen de producte local i de l'esforç que feim per arribar a casa teva amb el producte de Mallorca, perquè sabem que tu ho valores.